penso que ho puc dir també en nom de tots els rectors aquí presents, estem segurs que l'estratègia de sumar sinergies i d'unir esforços i objectius representa una oportunitat extraordinària i necessària per superar la situació actual. Amb la nostra empenta col·lectiva hem de ser capaços de transformar-nos en agents del canvi i també conscienciar i moure els responsables polítics perquè ajudin a posar les bases d'un canvi que beneficia les persones, el territori i de retruc a les institucions públiques i privades del nostre estimat Vallès. No és que la indústria tingui futur, és que el futur és la indústria, i més en el nostre cas. Per tant, doncs, si això ho tenim clar, jo hi participo d'una forma absoluta, insisteixo que no és un plantejament voluntarista, al Vallès hem demostrat que tenim aquesta base per poder-ho fer, calen, òbviament, polítiques al màxim centrades en el territori que ens permetin avançar cap a aquesta consolidació d'aquest sector industrial. La fita d'aquesta declaració en el marc d'altres debatudes i projectades en el mateix sentit com ara el Pacte de la Indústria de Catalunya és, doncs, cercar l'acord, el pacte, la complicitat i crear la unitat necessària per tal d'iniciar un treball conjunt que tindrà un full de ruta i unes reclamacions mínimes i legítimes perquè aquest territori posi en marxa la seva immensa capacitat de transformació i opti per fomentar unes mesures determinades de política industrial, tornar a situar la comarca en un entorn global i preparar uns reptes de futur que passen per un fons industrial fort, competitiu, de coneixement i amb mà d'obra qualificada i empresa competitiva. Avui iniciem un full de ruta, un consens històric al Vallès que ha de ser instrument de reindustrialització, de posar les bases perquè el Vallès retorni a un camí industrial fort, innovador i de qualitat, que serveixi a empreses i serveixi als treballadors. Sense empresa no hi ha treballadors, i això és una qüestió que és fonamental per nosaltres. Per tant, la preparació també dels treballadors és fonamental perquè les empreses puguin ser competitives. Avui totes les entitats signatàries fem un exercici que jo qualificaria d'extraordinari. Un exercici de generositat, d'humilitat i de confiança. Posant pel davant els interessos territorials, els interessos de tot el territori, dels ciutadans, de les seves empreses, per sobre de qualsevol mena d'interès corporatiu que hi pogués haver-hi i que és perfectament lícit. Generant complicitats, podem. Essent agosarats, podem. Cooperant, podem. I consensuant, podem. En conclusió, podem ser un territori d'indústria, un territori d'indústria competitiva i de qualitat. Volem experimentar i ser agosarats, i segur que tindrem resultats. Aquest territori és ideal perquè fem experiments i perquè aquests experiments puguin donar resultat. Per tant, reunim totes les condicions objectives perquè realment afrontem una segona industrialització i aquesta segona reindustrialització sigui la que ens porti realment al futur i sigui la que els ciutadans, les ciutadanes, les empreses, tothom estigui en una altra situació de la que avui estem.